Hola, magnífics i magnífiques, anem a fer uns quants viatges per fer el domini i el recorregut. Hem d'analitzar tota una funció i durant aquests vídeos veurem aquests punts. En aquest vídeo només veurem el primer punt, el domini i el recorregut. El domini, com diu la paraula, és la que domina, per tant, sempre us dic que la que domina és la X. Això ho heu de tenir superclar. Mirarem a l'eix de les X i realment el domini són els valors que pot prendre X. Vale? Realment és aquesta la definició, els valors que pot prendre X a la funció. És a dir, imagineu-vos amb l'exemple de les patates, de les bossetes de patates i els euros que ens gastem. Vale? Llavors, les X són les bosses de patates i els euros que ens gastem són les X. Per tant, quantes bosses de patates podria agafar? Doncs 0, però no podria comprar cap. 1, 2, 3, 4, però no podria agafar una i mitja o menys 3, a què no? Per tant, els números que podria agafar serien els naturals. Aquest seria el domini d'aquesta funció, tots els nombres naturals, del 0 cap endavant. Val? Llavors, com ho podem veure també amb un gràfic? Amb un gràfic jo al domini li dic el tren, val? Que podeu fer-ho de moltes maneres, però jo li dic el tren, vol dir que aquest eix de les X és com si fos un tren, com si aquí estigués el tren i anés cap a endavant, no? De números més petits, sempre de números més petits, a més gran, tal qual llegim d'esquerra a dreta. Llavors, vosaltres aneu aquí dintre del tren, i per una finestra o per l'altra, si veieu funció, és que hi ha. Si hi ha funció, vol dir que aquest és el domini. És a dir, si jo no veig res, vol dir que no hi ha res, no hi ha funció. Però si veig funció, conto aquell número. Anem a veure. Jo començo des de l'infinit. Això, abans de començar, quan veieu aquestes fletxes així, vol dir que això s'allarga cap a l'infinit, val? S'allarga cap a l'infinit, igualment, cap a dalt o cap a baix. Ai, perdó, cap als costats. Però s'allarga i mai acaba. Si s'acaba, és com aquest, que veieu que està just on acaba? Llavors, estem aquí. I aquí veiem funció. Aquí no, però aquí sí, llavors ja compta. Llavors, hem començat del menys infinit, seguint cap endavant. Aquí, ui, parem, aquí hi ha un foradet, això vol dir un forat, no veig res, però aquí sí que veig. Per tant, sí, segueixo. Ostres, paro aquí. Segueixo aquí perquè sempre veig. Veig per aquí, aquí damunt la trepitjo. Aquí, si miro cap aquí, veig un forat, no veig res. I si miro cap aquí no hi ha res, perquè aquesta no va cap aquí, va cap a baix. Llavors aquí sí que no pararia. Llavors el domini l'hem d'anar fent del menys infinit així amb intervals, que ja ho sabeu fer, i paro al 0. I no l'agafo al 0, per tant poso el parèntesis perquè no l'agafo. I ara continuo del 0 sense agafar i continuo cap endavant. Ho veig, funció. Ai, aquí què passa? Aquí hi ha un espai, veieu? Això és una asímptota. Ja les veureu a batxillerat, però és una asímptota, vol dir que aquí no hi ha res. Per tant, si no hi ha res, aquí he de parar. Llavors el domini seria també del 0 al 2, perquè torno a parar al 2, i al 2 no hi ha res. I ara continuo des del 2, però sense trepitjar-ho, i continuo cap endavant i mai para. Per tant, seria del 2 cap al infinit. I això seria el domini d'aquesta funció. Anem a veure el domini de la següent funció, perquè us aneu acostumant. Aquí no és com en l'anterior, no tira cap a dalt, no s'obre, per tant no és infinit. Comença, quin número comença? Perquè aquí no estava veient res, però aquí sí. Llavors, començo a veure a partir del menys 1. Llavors el domini començarà al menys 1 i l'agafo perquè no hi ha una bola oberta. Si no hi ha una bola oberta és que és tancada, ¿vale? Llavors, tiro endavant, aquí veig, jo estic aquí, i estic veient. Per aquesta finestra estic veient, per aquí també. No paro en cap moment de veure, o la trepitjo o la veig. I on paro? Al 3. Doncs he de parar al 3. I aquest també l'agafo perquè no és una bola oberta. I aquí ja no veig res, per tant, paro. Llavors el domini,
el domini d'aquesta funció seria del menys 1 al 3, d'aquí fins aquí. Val? Sempre que hi hagi un espai que no veig res, aquells números no els ha d'agafar. Anirem a veure exemples, però són dos exemples més o menys diferents. Anem a veure què és el recorregut. El recorregut, què serà? Si hem fet la X, el recorregut serà la Y. És a dir, en l'exemple de les patates i els euros, que hem dit que això era X i això era Y, a quins valors pot prendre la compra de les patates i els euros? També el mateix, no? Tots els naturals. Naturals i decimals. Aquí serien tots a partir del 0 cap al infinit. Val? Per què? Perquè pot costar 0, 1,2, 3, depenent de les que comprem. Val? Llavors, aquests serien els valors del recorregut. Són els valors que pot prendre I. Aquesta és la definició. I ara anem a veure el recorregut, perdó, és l'ascensor, ¿vale? És un ascensor. Com van els ascensors? De moment, que jo sàpigui, van de dalt a baix. Llavors és com si estiguessin aquí i anéssim a pujar per aquesta part d'aquí, val? A dalt i a baix pujant els ascensors. És com el pàrquing, planta 0, no? Cap a dalt i cap a baix al subterrani. Val? Doncs comencem des del més petit, sempre. Llavors, aquí recordeu que aquestes línies van cap a dalt, cap a baix i cap als costats. A veure aquí que no em deixa... això s'obriria, però no em deixa massa per la pantalla. Llavors, si jo estic aquí al menys infinit, veig alguna cosa? Sí, no? Llavors el recorregut començaria del menys infinit, vaig pujant, sempre veig, sempre estic veient... I aquí no veig, aquí tampoc veig, però aquí sí que veig, que sí? Això és un forat, no veig res, això és un forat, és com si fos una finestreta, però aquí sí que veig. Llavors segueixo pujant. Ostres, sempre veig! Per tant, el recorregut d'aquesta funció podria ser del menys infinit al més infinit, o també es pot dir tots els reals, vol dir tots els números. Val? Ara anem a veure l'altre. Ens posem el superascensor aquí baix i anem pujant cap a dalt. D'aquí, on començo a veure? Perquè aquesta funció no va cap a baix. On la començo a veure? Aquí, que això seria, si això és menys 6, menys 7, menys 8. Al menys 8, veieu? Començo a veure aquí una línia. I vaig pujant, sempre veig línies. Però aquí he de parar. Per què? Aquí és l'última línia que veig, el 2. Cap a dalt ja no hi ha res. Veieu que no hi ha res? Per tant, seria del menys 8, agafant-lo perquè el veig, el menys 8, cap al 2, perquè també el veig al 2. I això seria el recorregut. Val? Doncs, com veieu, és senzillet, només us heu de fixar sobretot en quin eix hem de mirar i com ho hem de mirar. I això seria tot pel que fa a aquest vídeo. Ens veiem a la pròxima per continuar analitzant funcions. Adeu!